Smile and Learn. Hola! Com et sents avui? Segur que més d'una vegada aquesta pregunta t'ha resultat difícil de respondre. En un concurs d'art vaig presentar la meva obra i em van donar el primer premi. M'havia esforçat molt dibuixant-la i m'agradava com havia quedat. Notava un lleuger formigueig al pit, una calor agradable al cos, gairebé com una abraçada. Em sentia com si estigués flotant als núvols. Estava orgullós de la meva feina i d'haver estat reconegut per ella. Era una sensació molt agradable. T'ha passat alguna vegada alguna cosa similar? No tenir clar com ens sentim ens pot generar frustració, confusió o incomoditat, sense saber bé com reaccionar. Algunes sensacions ens serviran com a pistes per saber quina emoció estem sentint i també per identificar el que senten els altres. Avui ens centrarem en una de les emocions bàsiques, l'alegria. És una emoció natural, una resposta davant situacions agradables o un assoliment aconseguit que genera satisfacció. Produeix una sensació agradable que fa que el nostre cos reaccioni d'una manera determinada. És important tenir en compte que l'alegria, a més de ser una emoció agradable, és molt necessària i ens ajuda a identificar allò que ens agrada, gaudim i valorem. L'alegria ens permet crear records bons que potser necessitem quan ens enfrontem a situacions difícils. Ja sabem què és l'alegria, però alguna vegada t'has parat a pensar en com afecta el teu cos? Quan estàs alegre, pots sentir-te més lleuger i notar alguna cosa semblant a un formigueig. Pots tenir ganes de riure. I quan és més intensa, pots fins i tot sentir la necessitat de mostrar-la amb tot el teu cos, saltant o ballant. La teva cara també reflecteix el que sents. Podràs mostrar-ho amb un somriure i de vegades, fins i tot, sembla que els teus ulls brillen. Les persones al teu voltant també poden percebre la teva alegria i això pot tenir un impacte en el teu entorn, ja que l'alegria sol ser força contagiosa. Que bonic, oi? L'alegria és una emoció agradable de compartir i poden sumar-s'hi les persones que t'envolten, feliços de veure't tan content. Aquest tipus de relacions ens ajuden a generar vincles més estrets i a sentir-nos valorats i acompanyats. Recordes la situació que t'he explicat al principi? Quan vaig guanyar aquell concurs d'art? Tots els que hi van assistir em van felicitar i es van alegrar de veure'm tan content. És un record molt bonic. Aprendre a identificar les sensacions que ens provoquen les emocions és molt útil. Així podem entendre-les millor i expressar-les als altres. Fins la pròxima! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.